Sobre la reforma. Sobre la reforma, por favor. Venga, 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 venga. Obrino. Posa't el dit al cul. Més endins. Riu. No riguis! Riu. No riguis! Riu. Corre! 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 El dit al cul! El dit al cul! Més endins! Xupa-me-la! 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 A mi! Riu! I estic aquí per feina, estamos? Llavors el tema que han demanat que reformi tot això, faci la sortida i tal. Llavors ja els dic ara que podem començar perquè han arribat els paletes! Doncs jo no! Si no canvia el món, jo no seré mai feliç! Jo t'ajudaré! Tu m'has ajudat, no? Doncs jo t'ajudaré! Mira, podem canviar el món! Mira, per començar, tot això a terra! Sí, demolició total! Canvi drets! Porta el capital a l'església, a la política! I aquí posarem els financers! Els pallassos anem sense fronteres de la La lluna! Si ningú ha arribat mai a la lluna! Aquí entrarà el sol i ens escalfarà! I va fer el Kubrick! I podrem obrir i respirar! Les ombres! Estava gravat en un estudi! Serà guapíssim! Marcos, el guardista, innovador, l'armari, la taula, el llit i l'armari, el llit, buah, la taula, l'armari, la taula, el llit bé, l'armari. Igual que ahir. A partir de quan? A partir de demà. Desperto l'endemà. Un cop més és avui. Igual que ahir. Avui. Igual que abans d'ahir. A partir de quan? A partir de demà. Una nova vida. Una nova vida és una nova vida. I només és possible si torna a començar.